Hola, amics, que aquí és per mi de Jaumes. Per expressar-vos-ho, més val que veieu la reacció que pateixo cada any bisiesto, més o menys. És a dir, cada cop que de Jaumes anuncia un nou concert. Dentro vídeo. Tenim el vídeo? Podem veure'l? El vídeo? Ponme. Pepe, ponme el vídeo de los cojones, coño! Ep, Albert, que tenim un concert amb de Jaumes.